Allò que vostè li diu trencament, hi ha catalans que li diuen llibertat. Mira, aquest país ha viscut una dictadura. No juguem amb les paraules. Jo tinc un avi que quan era petita, una amiga meva se'l va trobar a la discoteca, m'ho va dir, em vaig espantar, vaig anar a casa del meu avi i li vaig dir, avi, què és això de que una amiga meva et pugui veure a una discoteca? I em va dir, mira, Carme, jo no he estat mai jove. La història d'aquest país m'ha robat la joventut. El meu avi va entrar a la guerra amb 15 anys, va viure a camp de concentració, va viure a presó, va viure una postguerra tremenda. Que no em diguin que estem parlant de llibertat, perquè nosaltres sabem el que és viure en un país sense llibertats. Si de cas que em diguin que és molt respectable, tinc una opció política, un projecte polític diferent, i és que no vull seguir amb Espanya perquè no sento Espanya com meva, però que no em parlin de llibertat en un país que hem patit dictadura, perquè és que crec que ofendria molta gent que sap el que realment és no viure en llibertat i viure a presó i viure certes coses. No ens passem, no ens passem perquè no ens podem passar.